Hola, nens i nenes, avui us explicaré el conte del peixet d'or. Diu així: hi havia una vegada un avi i una àvia que vivien a la vora del mar. Vivien en una caseta molt a la vora del trencall de l'aigua i vivien del que l'avi pescava en el mar. L'avi tenia una barqueta i amb la barca anava a pescar i tot el que pescava era el que menjaven. Un dia, que feia molt mala mar, va anar a pescar. Tot i que va pescar i va tirar la xarxa, no pescava res, però ell va tornar a tirar la xarxa i l'última vegada va pescar un peixet molt bonic, un peixet de color d'or. El peixet li va dir a l'avi: avi pescador, sisplau, torna'm al mar, que jo et concediré tots els desitjos que vulguis. L'avi es va mirar al peixet i li va dir: vinga, et deixo anar, perquè ets tan petit que no ens trauries la gana. I el va deixar anar. I va tornar cap a casa amb la xarxa ben buida. A casa ja l'esperava la seva dona, que quan el va veure arribar sense res, de seguida va voler saber què havia passat. Què ha passat? Com és que no has pescat res? Oi, noia, avui la xarxa buida. Bé, he agafat un peixet petitó, però com que era tan petit l'he deixat anar. I això que m'ha dit que em concediria uns desitjos. Tros de tanoca! Però què has fet? Li podies haver demanat almenys una galleda nova, que aquesta que tinc està tota trencada. Oh, sí, és veritat. Ara hi vaig. I l'avi va tornar a agafar una altra vegada la barca i va tornar una altra vegada cap al mar. I allà es va posar a cridar: peixet d'or, surt. I el peixet d'or no sortia. Peixet d'or, surt. I va sortir. Què vols, avi, què vols? Mira, la meva dona diu que a veure si em podries donar una galleda nova, que la que té està molt trencada. Va, torna cap a casa, que el desig ja està concedit. I el peixet d'or va tornar una altra vegada a l'aigua i l'avi va tornar cap a casa. Quan va tornar a casa va veure que la dona l'estava esperant, però no estava contenta. La dona estava enfadada i li va dir: però què has fet, capsigrany? Només li has demanat una galleda nova, li podies haver demanat una casa nova amb aquesta casa tan lletja i feta malbé que tenim. Oh, sí, és veritat. Va, ara hi torno. I l'avi va tornar a agafar la barca, va tornar a anar una altra vegada cap al mar i quan estava enmig del mar va tornar a cridar: peixet d'or, surt, treu el cap. I el peixet d'or va tornar a sortir. Digues, pescador, què vols ara? La meva dona, que diu que clar, que tenim la casa molt vella, que si ens podries donar una casa nova. Va, el pescador, torna cap a casa, que el teu desig s'ha concedit. I va tornar a marxar. I l'avi va tornar una altra vegada cap a casa seva. Quan va arribar a la platja, de seguida ja va veure de lluny a la seva dona davant de la porta d'una casa nova. I la dona, us penseu que estava contenta? No, la dona encara estava més enfadada. Només una casa nova li has demanat? Només una casa nova? Li hauries d'haver dit que jo vull ser la reina dels mars i que vull que aquell peixet sigui el meu criat i vull tenir molts de soldats. Vés a dir-li. I el pobre avi va tornar a agafar la barca una altra vegada, va tornar a pujar a la barca, se'n va anar una altra vegada enmig del mar i en allà va tornar a cridar al peixet: peixet d'or, treu el cap i vine aquí. I el peixet d'or va tornar a sortir i li va dir: i ara què vols? La meva dona, que s'ha tornat boja, i ara diu que et demani que vols ser la reina del mar i que et vol a tu de criat i que vols soldats. El peixet no va dir res, es va mirar al pescador i va tornar dins del mar. El pescador, sense saber què fer, va tornar cap a casa seva.
I quan va estar a la platja va mirar cap a la seva caseta i va veure que tornava a ser la caseta que hi havia abans, una caseta vella, destartalada, amb la teulada foradada, i la seva dona que estava fora, que l'estava esperant, igual que estava abans, i que li deia: «Hola, noi, què has fet avui?» «Noi, avui no he pescat res». «No passa res, vinga, anem cap a casa». I des d'aquell dia, el peixet d'or no se'l van tornar a veure mai més, perquè diuen que havia perdut la confiança amb els homes i mai més va tornar a sortir del mar. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos.